Vinculant, amb garanties, amb tranquil·litat i cívicament. No hauria de ser una guerra de, ni judicial, ni de poder, ni de res. Hauria de ser simplement algo molt més natural, molt més normal. Una maduresa democràtica que encara sembla que no tenim. És un sentit que tinc des de naixement, vull ser independent i si fent un crit aquí amb tots els nostres companys i amics catalans podem aconseguir-ho, doncs que sigui així. Fa molts anys que reivindiquem, ja portem 6 anys cridant que volem la independència i que volem que, ja ara aquest any concretament, volem votar en un referèndum. Volem que ens deixin fer això i el govern espanyol no ens deixa. Trobo que cada cop l'estat espanyol està sent més opressiu amb Catalunya i llavors ens hem de reivindicar contra això. Hem de reivindicar-nos perquè ens deixin votar i per poder construir un estat millor en un futur. Passarà el que no pot ser d'una altra manera. Vull dir, contra la força de la gent no s'hi pot fer res. I sempre, a lo llarg de la història, en tots els països i tot, sempre ha passat el mateix. La força la té la gent. It is the 21st century. We're building on democracy. Sure. Being autonomous and being by themselves does not mean they don't want to be in solidarity. But if the people want to have a country of their own, they should be allowed to have so. Most countries now, like in our country, Africa, we are fighting a lot for democracy. And being apart does not necessarily mean that you're fighting each other, but you have the chance to be alone and make decisions by your own. It is very important that other governments respect their wishes. Em sento Catalunya com a país meu i sento que no formo part d'Espanya i això ho vull fer sentir al país, ho vull fer sentir a tot el món i per això bàsicament doncs, he volgut venir aquí a fer suport, a augmentar el que seria doncs, tots els votants i dic doncs, que venia a dir que votarem i que volem un país independent i lliure per tots nosaltres i per les generacions que van venint.